Quan vam rebre l'encàrrec de fer aquesta exposició, em van dir això, que havia de fer una exposició relativa a l'escultor Ramon Amadeu i vinculada amb la ciutat d'Olot. I el més habitual era haver fet una exposició de figures de pessebre, però crec que no se li hauria fet prou de justícia a l'escultor. I per això hem fet una exposició que té dues vessants. Una part d'escultura més de tipus religiós, més de caire devocional, i l'altra, la seva producció de caire pessebrístic, que és la més coneguda pel públic. L'escultor Ramon Amadeu és un escultor de finals del segle XVIII i principis del segle XIX. L'exposició comença amb el seu autorretrat, que és una peça que és una còpia, perquè l'original no es conserva, o si es conserva no coneixem on es troba, que és una còpia que es va fer a finals del segle, a la segona meitat del segle XIX, per un col·leccionista que hi havia aquí a Olot. I llavors aquest col·leccionista després, quan es va morir, la seva família la va deixar a la Junta de Museus i actualment es troba al Museu d'Història de Barcelona. Després tenim el que és una santana amb la Mare de Déu, nena, que li ensenya a llegir, que és una peça, d'aquests conjunts n'hi ha diversos. El més conegut es trobava a l'església de Santa Anna de Barcelona i aquesta és una versió amb unes mides més reduïdes que prové de la família Batlló. La família Batlló són originaris d'Olot i podria ben ser que durant la seva estada de Ramon Amadeu a Olot hagués pogut fer aquesta peça. Altres peces, moltes que no estan documentades però estilísticament se l'han anat atribuint, per exemple trobem aquesta Mare de Déu, que és un bust que era de la col·lecció Llimona, o tenim aquesta que és una novetat de l'exposició, que és una peça que estava al fons del Museu de la Garrotxa i amb aquesta exposició l'hem atorgat al Ramon Amadeu perquè estilísticament s'assembla a altres Doloroses que havia fet. És un maniquí on només trobem que fa les mans i el rostre. Aquesta peça és un bust del Sant Josep Oriol. Són de principis del segle XIX, quan el moment que es canonitza Sant Josep Oriol, que és el 1806. A l'altra banda tenim el que són models o bossets d'altres obres que hauria fet amb més gran. Aquests dos primers són el Sant Josep Oriol i el Sant Roc, que són peces que formen part de la col·lecció de la família Bolòs d'aquí a Olot i eren peces que es van fer en gran pel santuari de la Mare de Déu d'Altura d'aquí també d'Olot. Altres peces similars i que s'ha dit que s'haurien pogut fer amb més gran són aquest Sant Marc, el Sant Joan Baptista, tots dos en aquest cas són del Museu de la Garrotxa. Aquest, que ve del MANAC, del Museu Nacional d'Art de Catalunya, és un Sant Pere Nolasc i és una peça que segurament s'hauria fet en gran per l'església de la Mercè a Barcelona. I aquests altres dos és una Santa Àgueda i un Jesucrist orant a l'hort de Getsemaní. Són peces que venen de la col·lecció Gelabert, que era una col·lecció olotina com el bust. I aquí tenim aquesta peça tan espectacular, que és quasi de mida natural, que és un eccehomo, un Crist, diguéssim, abans de patir el martiri, i ha partit algun turment, i el veiem aquí seminú, i a més és una obra molt interessant perquè es documenta. Aquesta obra la documentem amb aquesta exposició perquè tenim els documents de la família. És una obra que va ser dipositada al Museu de la Garrotxa l'any 93 pels propietaris i sabem que és una obra de 1815. Es coneix arreu de Catalunya el nom d'Amadeu, és la producció escultòrica vinculada al món del pessebre. I aquí tenim de l'escrivent del notari de Santa Pau, juntament amb l'autorretrat de l'Amadeu, són les dues figures que són de caire civil, és a dir, que no estan relacionades amb temes religiosos ni amb el pessebre. És la figura del que era l'ajudant del notari de Santa Pau, que és una persona geperuda, i fa tota aquesta recreació de la vestimenta i de com era el personatge. A partir d'aquí podem trobar, ja sigui camperols o ja sigui
gent que siguin personatges criats que anaven vestits amb els vestimenta de l'època. Els reis ja veurem que és una vestimenta diferent. Per exemple, aquest és un camperol que porta un gall d'indi i va damunt d'un ase. Aquest, teòricament, és el patge del rei Gaspar, del rei Ros. Aquesta és una figura molt coneguda del manac, que és la del pastor i nen. És, diguéssim, l'estil més representatiu d'Amadeu. Per una banda, veiem les figures més religioses, més ben polides, més ben acabades del que és l'estil Amadeu. En canvi, veiem aquí un personatge vestit de parracs, amb un nen. És a dir, aquesta intervenció no només de la vida, sinó de la classe social i l'aparició dels nens. Tenim la dona que està alletant amb un nen i després un altre nen una mica més gran, que segueix sempre aquesta component bastant costumista. És una figuració bastant realista, segurament inspirada en figures de pessebre que estaven venint de Nàpols, però també inspirant-se en l'escultura del moment. Llavors, tot el que són els personatges que hi ha al pessebre, és a dir, una filadora, una bugadera, aquí hi ha un conjunt de gossos, un bou i una vaca. Tenim col·lecció de l'antiga col·lecció Bordes de Barcelona, que era una col·lecció bastant important, i en canvi tenim altres peces del que són els pessebres de la col·lecció Bolós d'Olot. I llavors l'altra tercera col·lecció, que és la col·lecció Gelabert, va anar a parar, en bona part, no tota, però en bona part va anar a parar al Museu de la Garrotxa. De la mateixa col·lecció Gelabert és aquests dos pastors que estan adorant, teòricament, estan adorant a la Mare de Déu. A mesura que ens anem atançant cap al naixement, tenim pastors que van amb els esclops, van tapats, van fent la seva vida quotidiana, i llavors finalment arribem amb aquest naixement, que és l'única peça, però és una gran peça que ens deixa l'Associació de Pessebristes de Barcelona. Llavors hi ha tot el conjunt, hi ha la Mare de Déu, Sant Josep, un pastor adorant el nen Jesús i una cor d'àngels que ens acompanyen. Juntament amb això tenim els reis. Tenim reis i els patges, el negre, el ros, el blanc, i llavors una comitiva. Fixem-nos que com van vestits els reis, que no semblen ben bé reis de l'època, semblen reis inspirats potser amb estampes de l'època o fins i tot amb els naips, les cartes de jugar. I després aquí altres personatges de terracuita, de munt, de cavalls, de fusta, la comitiva que acompanyava el seguici, és un timbaler i un trompeter. I entrant dins l'aparell musical també hi apareixen gent popular que fan sonar instruments musicals. Aquí veiem dos personatges d'estils molt diferents, segurament d'èpoques molt diferents, també una és amb fusta, l'altra és amb terracuita, de gent que toca el sac de gemecs i aquest senyor que toca el tamborí i el flabiol. El problema de les peces de pessebre és que no n'hi ha ni una de documentada. I llavors, clar, són atribucions històriques que a través de la comparativa estilística s'han d'anar certificant o rebutjant. És veritat que totes les obres de pessebre no totes tenen el mateix estil. I és això, és a dir, els pessebres fa que trobem persones de la vida quotidiana front al que és les figures religioses.